Hola a tothom, benvinguts a Aula de Ciències. En el vídeo d'avui parlarem d'un concepte fascinant, els isòtops. Veurem què són, com es diferencien entre ells i per què són tan importants, no només en química, sinó també en àrees com són la medicina i l'arqueologia. Un isòtop és un àtom d'un mateix element que té el mateix nombre de protons, però un nombre diferent de neutrons. Això significa que comparteixen el mateix comportament químic, però les seves masses són diferents. Per exemple, en el cas del carboni, que té diversos isòtops, un d'ells, el carboni 12, i l'altre, el carboni 13. Ambdós tenen 6 protons, però el carboni 12 té 6 neutrons, mentre que el carboni 13 en té 7. Aquesta diferència en la massa fa que cada isòtop tingui un nombre màssic, és a dir, A, diferent. Un dels usos més coneguts dels isòtops és la datació per carboni 14, com en fòssils i artefactes arqueològics. Aquesta tècnica es basa en la presència de carboni en els éssers vius. Durant la seva vida, els organismes absorbeixen carboni, incloent una petita quantitat de carboni 14. Quan l'organisme mor, el carboni 14 comença a descomposar-se a un ritme conegut, cosa que permet calcular quant temps ha passat des de la seva mort. Això és fonamental per l'estudi de la història i l'evolució de la vida a la Terra. En medicina, alguns isòtops radioactius també tenen aplicacions claus, com per exemple el iode 131, que s'utilitza per tractar el càncer de tiroides. El iode 131 s'acumula a les cèl·lules de les tiroides i la seva radioactivitat permet destruir les cèl·lules cancerígenes, sense danyar en gran mesura els teixits sa del voltant. Això el fa un tractament eficaç i específic per a aquesta malaltia. A més dels usos en la datació i en la medicina, els isòtops tenen un paper crucial en la investigació científica i en la indústria. Per exemple, l'ús d'isòtops com a traçadors ens permet estudiar reaccions químiques i processos biològics de manera més detallada. En el cas dels isòtops estables, com és el cas del deuteri, que és un isòtop de l'hidrogen, s'utilitza per estudiar el comportament de les molècules en sistemes biològics i en investigació de medicaments. En resum, els isòtops són una de les eines més útils que tenim en la química moderna, ens permet entendre la història de la Terra i la vida a través de la datació per carboni i ens ajuda a salvar vides com els tractaments mèdics específics. I en el proper vídeo d'Aula de Ciències continuarem explorant conceptes fascinants de la química i recorda donar-li el like, compartir i comentar si tens algun dubte.